gràcies. Moltes gràcies, Carolina. Gràcies. No, un moment, sisplau, esperem que tothom estigui al seu lloc. Sí, i tu? Tu, el que estàs mirant el vídeo, estàs bé, estàs segur, estàs al teu lloc? Sí? Doncs vinga, comencem, ara sí. Digues. Joan Agulla de Dos Pams, de la revista científica Sang i Metge. El públic està molt entusiasmat amb el fet de que vulguis compartir la teva sang. David, com és que t'hi has decidit? Bé, primerament, moltes gràcies, Joan, que ara em faràs sentir una miqueta avergonyat, em faràs posar vermell, perquè voler compartir virtualment la meva sang tampoc és una gran cosa. Doncs mira, he decidit compartir la meva sang perquè m'he buidat i necessitava omplir-me. I penso que participar en la marató de donants de sang 2.0 per tot Catalunya és una bona manera d'omplir-me. Això també ho utilitzo a vegades amb les dones, saps? Dic que per tornar-me a omplir necessito buidar-me i que elles m'ajudaran a buidar-me per després ser una persona més omplerta, però no sempre funciona. Bé, com que encara no m'he atrevit a donar mai sang físicament, de moment la compartiré virtualment. És a dir, explicaré a tothom de què va això de la marató de donants de sang 2.0 i em compartiré el seu missatge per les xarxes socials, donant tuits, donant likes al Facebook de la marató de donants 2.0 i donant informació a tothom que pugui, a tothom que em trobi pel carrer. Apunta't a la marató de donants de sang 2.0 de Catalunya. Entra a maratodonants.cat i comparteix la teva sang. Si ets donant, ets gran.